l'excusa perfecta en trobar el Dia Mundial de la Poesia per poder fer aquesta celebració de 80 anys de vida, de poesia, de literatura, perquè la veritat és que ha conreat tots els gèneres. No està escrit que en la resta de gèneres que ha conreat, com el conte o la novel·la, no estigués fent sempre poesia, perquè ella, que va començar el seu mestratge en l'àmbit de la poesia amb Joan Llacuna, poeta d'Igualada, parlava amb aquest poeta de trobar el ritme intern de la poesia, el ritme intern de la paraula, i això ho ha fet en tots els gèneres. Té una formació... Mireu, és tan sols un moment, contempleu com entra la primavera de Sant Verda. Preparo el meu quadern per escriure una estona sobre aquest fenomen que arriba en silenci. Potser un vingueu, potser un malestar, mourà les fulles de les mèries, de les morenes i dels amarants, portarà el perfum dels jacins a les places, sobre tombes recents, sobre les oblidades, i recordarà els amors que m'ha pres més en mans. Hi ha un dia que diuen dels poetes de la poesia. Tolstoi va escriure Resurrecció, la contundent entrada a la força del viure i a l'ambició dels homes, tot en una sola pàgina, la primera. O sí, llegiu-la, perquè si alguna cosa cal que digui el poeta és que la vida torna i es fa lloc i que els homes lluiten contra tota natura. Contempleu també la primavera, la dona rosa i nua sota l'ànima immens, i no cal res més en aquest dia 21 de març. L'he escrit ja fa molts anys, aquesta primavera, mentre els llorers creixien i oferien corones victorioses. Tremeu de roses, abans dolces florint, fulles i fulls de llibres s'abandonen a la fràgil esperança del